No totes les famílies tenen l'expertesa, el temps, la voluntat d'acompanyar els infants i els adolescents en el desenvolupament de la seva competència digital. Fa uns mesos vaig publicar Parlem, és un joc amb 54 preguntes que vaig adaptar d'un projecte noruec, d'un joc que estava pensat perquè famílies, pares i mares amb els adolescents poguessin tenir converses sobre els seus usos de les xarxes socials, del videojoc i de la manera en què estaven forjant la seva presència en línia. Vaig intentar adaptar aquest context per portar-lo a les aules dels nostres centres educatius. Aquest joc, veieu aquí, té 54 preguntes, es pot descarregar totalment gratuïtament i té preguntes com, per exemple, aquesta, que posa a l'alumne en situació. I llegeixes una conversa a la qual s'insulta un company en un grup de WhatsApp. Què fas? El podeu descarregar directament des de la meva pàgina web. Us haig de dir també que va haver-hi un professor que va fer una traducció al castellà i en Marc Sales va fer una versió per a educació infantil que també és molt interessant i que us recomano que la busqueu en el meu blog, que també la trobareu. La novetat d'aquesta versió és que he afegit una expansió al joc a partir d'un document que va publicar la Maite Cózar, que és una altra docent catalana, que en unes cartes que va crear ella i una presentació parlava sobre diferents situacions problemàtiques que es generen també a partir de l'ús de les xarxes socials. I el que he fet ha sigut agafar aquests escenaris que ella plantejava i plantejar-los també en cartes, perquè crec que també poden ser un bon iniciador d'un debat, d'una conversa entre adolescents. Us convido a que descarregueu el material, proveu, si ho podeu imprimir en cartes, hi ha instruccions al principi que us diuen com s'ha de fer. Hi ha una versió en castellà, hi ha una versió per a educació infantil. L'expansió ara per ara només està disponible en català, en aquests casos de la Maite Cózar. Provem-ho, jo ho he provat durant 2 cursos seguits. Generalment la resposta de l'alumnat és molt positiva, perquè jo el que faig és els convido a fer grupets petits i els hi proporciono un altre espai en què en pràcticament una sessió poden fer tota una partida tranquil·lament i després contesten unes preguntes de reflexió. Enhorabona a la Maite Cózar perquè és un material fantàstic. I bé, no totes les famílies podran ajudar a desenvolupar la competència digital dels seus fills i de les seves filles, i si no ho fem de les escoles, no sé qui ho farà, la veritat.